Benvinguts i benvingudes a un nou capítol de Raïces de Perifèria, aquest espai de paraula tendra i rebel on fem lloc a les històries que mai surten als telenotícies però que sostenen cada dia des dels marges. Avui compartim una conversa d'aquelles que et remouen per dins però que no fan soroll però fan camí. Ens acompanyen l'Agnès i el Rafel, dues persones que fa més de 30 anys van triar un camí per transformar realitats, anar a viure a Torrebaró i assumir-lo des de dins, des del compromís, des de la fe viva i la quotidianitat. Ells han estat d'aquelles persones que construeixen silenciadament, que deixen petjada sense voler protagonisme, que honren la vida col·lectivament i com canta el seu fill, el Guillem Sigó, conegut com a Dala, a la canció La nostra sentència, honrem cada passa feta, cada lluita i cada plor, perquè des de baix neix l'amor. Aquesta conversa és justament això, un homenatge a totes aquestes passes, a les lluites compartides, a l'amor sembrat des de baix, des d'un barri com a Torrebaró, una conversa per escoltar amb calma com si fóssim al menjador de casa entre cafès i confidències, deixant-nos tocar per la bellesa de viure amb sentit. Bona tarda, com esteu, Agnès i Rafel? Bona tarda. Hola, molt bé. Molt contents de parlar amb tu. Què tal? Sí, contenta d'estar aquí. Bueno, comencem. Anem a començar amb una pregunta de com va ser aquell moment on decidiu venir a Torrebaró, a aquell barri, i com ho recordeu? Com una decisió o com una intuïció? Home, a veure, no és un moment, no? És un procés, no caus del cavall i et dones un cop al cap i dius, ostres, és un procés, vosaltres et fas jove, érem bastant jovenets i vas guanyant consciència al mateix temps que fas parella i arriba un dia que dius, què, anem a viure junts? Ens casem? Però això què comporta? Pues anem a viure junts i ja està? O iniciem un estil de vida, ja ens desvinculem una mica dels pares, no? I ara que podem decidir la nostra vida cap on la muntem, què volem fer-ne, on ens posem. I, bueno, acompanyats per gent que ja estaven fent opcions per anar a la perifèria, per sortir als marges, per anar en barris, vam dir, i si nosaltres també? I aleshores ho vam començar a rumiar, no? I sí que hi ha moments una mica màgics. Sí, va haver-hi un moment important que va ser amb una excursió, precisament, que vam pujar al Moixeró i ens vam donar temps per estar allà, per respirar, per mirar el paisatge, no? I per sentir, a veure què sentíem, i tots dos vam veure clar d'anar a viure a un barri. Aquell dia va ser important. I després en un altre moment també de quietud, que una trobada i així, també tots dos cadascú en el mateix moment, els dos vam dir Torrebaró. I llavors ens ho vam dir, jo crec que Torrebaró. Després d'haver fet una recerca, havíem anat a diferents barris, a conèixer projectes i així, vam sentir els dos que Torrebaró era el nostre lloc. Com ha dit el Rafel, un moment màgic, no? de visualitzar tot aquell procés i dir, aquest no? Aquest és el procés, aquest és el camí. Que guai. I em vau comentar, no? que us vau sentir cridats i quan parleu de sentir-vos cridats, què sentiu exactament? O sigui, i què us diria el vostre entorn? Mira, jo sempre dic que la vida, no sé si, suposo que li passa a tothom, però jo ho he viscut molt així, fa alguns salts, no? No és, però tu et vas fent gran i de cop, per algun motiu, hi ha coses que et criden, hi ha coses que et remouen d'una manera molt bèstia. Jo què sé, a la meva època més jove, l'objecció de consciència se'm va obrir un món, no? I vaig sentir, has de ser objector de consciència, de cap manera pots anar a fer la mili, no? Pues com aquest hi ha hagut diversos moments a la vida de fer un salt, i aquest n'és un, no? Dir, ostres, jo puc podem agafar junts les regnes de la nostra vida, podem decidir què fem, hem de seguir no sé què, ens posem en un pis de no sé on, i una hipoteca quan la puguem pagar, perquè t'hi porta la vida, o decidim on i com volem viure, no? I amb què ens volem comprometre i d'on volem aprendre. I això és sentir-se cridat. Cada cop dius, mira, ara necessito fer un canvi, necessito viure una cosa diferent, necessito fer una opció de vida. Això és sentir-se cridat. Per què ho sents? Bueno, no sé, perquè estàs sensible a això, perquè l'entorn, o sigui, perquè tens estímuls des de l'entorn que t'hi conviden, no sé. I t'has de deixar escoltar, o sigui, també és un moment de visualitzar aquesta opció, l'opció que tu sents com, potser visualitzes allò i sents com una pau de dir, sí, és això. En canvi, visualitzes una altra cosa i no t'acaba
de convèncer. En molts moments de la vida és això, has de visualitzar com et sentiries en allà, no? O com et sentiries fent aquesta opció. I llavors sents com una pau, una certesa de dir, sí, aquest és el meu lloc, no? O sea, que bonic, no? El concepte de sentir-se cridat i sentir que aquell era el vostre camí, el vostre procés, no? I quin va ser aquell primer detall que us va fer pensar, en tot aquest procés, en tot aquest... Aquí ens sentim cridats perquè és el nostre camí i us va fer pensar, és que aquí ens hi quedarem. Aquell primer detall, de tot el procés que us va fer pensar, aquí ens hi quedarem. Jo crec que les persones que vam conèixer al barri, o sigui, de seguida ens vam sentir molt acollits per les veïnes i els veïns i no sé, et sents que gent transparent, gent senzilla, franca, no? que hi pots comptar, compromesa, i això ens va fer sentir com a casa, no? I després el fet de sentir comunitat, o sigui, amb les germanetes de l'Assumpció que hi havia aleshores, una comunitat, amb un germà meu i la seva parella, que també vivíem molt a prop i ens fèiem molt costat, amb diferent gent que et sents comunitat. El fet de conèixer les veïnes, sí. De conèixer la quotidianitat del barri, no? Sí. El fet, jo crec que els barris també és el fet de la paraula fer barri, no? El paraula desconèixer els barris, que guai, que guai. I el fet de les veïnes, créixer entre carrers, entre carrerons, entre veïnes, és molt guai i es fa quedar-te al barri. De fet, hi havia... Sempre diem, no?, que hi havia aquella època, no et sé dir l'any exactament, que hi havia una pel·lícula que rondava pels cines, no?, que ens va marcar molt també, que era Un lugar en el mundo, no? I d'alguna manera, quan vam arribar a Torre i ens vam instal·lar, nosaltres anàvem per viure allà, evidentment, no? Vull dir, no era de dir estic de viatge ni... No saps si és per la vida o no, no ho saps, perquè això no es pot saber mai, no?, en cap cas. Però hi ha un moment que notes, aquest és el meu lloc al món. Aquí soc feliç. Per què soc feliç? Perquè estic aprenent cada dia, perquè això, que deia l'Agnès, no? Perquè conec unes veïnes supercompromeses. Aquest aprenentatge el compromís des de la dificultat, no? Aquesta reivindicació constant, aquest veïnatge tan diferent d'altres barris de Barcelona, no?, de proximitat. I ens dius, no sé, sents, aquest és el meu lloc al món i no és cap esforç, diguem-ne, és el lloc on de cop és el teu, no? I també ens deies el nostre entorn com va reaccionar, no? Va haver-hi una mica de tot, no? Hi havia persones de la família que deien, ostres, jo també m'apuntaria, perquè hi havia gent que li agradava molt aquest projecte, però també hi havia persones com que els hi feia por, no? Perquè no coneixien el barri i era com, on aneu, no? Que esteu segurs d'anar tan lluny i tant canvi, no? Però després, quan vam veure on vivíem i ens venien a veure, perquè sempre vam tenir la sort que la gent volia venir també, no? I conèixer i tot, la gent va veure que no era tan... O sigui, no era tan heroic, era anar a viure a un veïnatge, això, amb un barri senzill, però... Sempre a Torre i vosaltres, i crec que totes les veïnes hem tingut sempre el sentiment de germanor, no? El sentiment d'acollida. I jo crec que jo, que soc veí de Torre una vegada entres a Torre és un sentiment molt de pertinença. Jo crec que soc molt... Jo tinc molt sentiment de pertinença al meu barri i ara mateix estic afònic per reivindicar els drets del meu barri i és sentir la pertinença del lloc on creus que és el teu lloc i és el teu lloc al món. A mi ara jo mateix em pregunten on t'aniries a viure una vegada al Sis al Vol, no? I jo dic, una vegada al Sis al Vol alçaré el vol, però jo ara mateix el meu futur ho veig aquí perquè jo, el meu sentiment de pertinença i el meu arrelament està aquí, les meves raïces, mi periferia està aquí, m'entens? Perquè fora, o sea, detrás de la muntanya continua la vida i la meva vida està aquí. Jo crec que és així. I els que vivim a la perifèria, els que vivim als marges, o sea, sabem que aquesta vida, aquesta veïnes, aquesta germanor està aquí i està present sempre. És molt, molt guai. És molt bonic. I la pena és que te n'adones, se'ns va fer molt evident, el desconeixement que hi ha, no? Des del centre de Barcelona, diguem-ho així, d'aquests barris com si, jo què sé, fos la selva, segons com, no? I sobretot anys enrere, no? Es pensava
en perills, què sé, totes les coses que sí que hi ha al marge, però que evidentment no és només això, no? I a les drogues, doncs hi havia aquesta visió i a nosaltres ens feia una mica de mal, nosaltres vivint a Torrebaró, que es veiés encara al barri nostre Sí, amb aquests prejudicis, no? I és una totalment. pena. Totalment. I ara parlant també, seguim parlant de la comunitat, de la vostra militància, perquè vau fer molt de sentiment d'activisme i també de barri, i també de la vostra espiritualitat al barri. La vostra manera d'estimar el barri i també ve de la mà de la vostra espiritualitat i en el temps com s'han anat entrellaçant tota aquesta manera d'estimar un barri i tota la mena d'aquesta espiritualitat. Nosaltres la nostra espiritualitat és com molt anar a l'arrel del missatge de Jesús. No és molt d'església, de tota l'estructura, tot això ens agobia bastant. I llavors sempre hem viscut l'espiritualitat molt des del missatge de l'Evangeli. O sigui, i com que Jesús està al costat dels pobres i dels senzills, no? I de l'amor, doncs estar al barri lliga perfectament amb aquesta espiritualitat, no? I és com tenir-ho més fàcil que no viure en un barri on hi ha molt benestar, no? I estàs molt lluny d'aquests valors. I per mi és que lliga molt. No? Sí, sí que nosaltres, com a cristians, i en un moment en què estàvem molt sensibles a tots els moviments llatinoamericans, de teologia de l'alliberament, no? En què fe i política van de la mà, són una sola cosa, doncs això ens va fer prendre l'opció, però al mateix temps la nostra fe tenia sentit més que mai des de Torrebaró. No? Allà es vivia des de l'encarnació que diem, no? Des dels valors fets carn, fets vida diària, no? Des de les lluites, des del veïnatge que dèiem abans. No? I sempre diem també que el Nadal, per exemple, que tendeix a carregar-nos pel tema de consum, etc. A Torrebaró, ostres, prenia tot el sentit amb el pessebre vivent, que després en parlarem i tal, no? I aleshores, sí tant, que la nostra espiritualitat i la vida de barri, una ha alimentat l'altra i una no té sentit sense l'altra. Totalment, i jo crec que és això, o sigui, viure la veritat, viure la... És que sí, és que entrellaça tot, o sigui, viure als marges, viure com de veritat és la vida i la vida als marges i la vida als que... Perquè patim tothom, però com de veritat és la perifèria, com de veritat és els que poden patir per la precarietat, poden patir pels sous, poden patir per que no arriben a final de mes, o poden patir per simplement el menyspreu institucional, perquè el menyspreu institucional no és tant al centre de Barcelona, és més als marges, és més a la banda de la muntanya, saps? I jo crec que també el menyspreu institucional, el menyspreu sistemàtic del capital, bàsicament. Totalment. O sigui, ja ve més de la muntanya, ja ve dels marges, ja ve d'etiquetar el barri, d'etiquetar les marges i la muntanya com a perifèria, com a marginada, saps? I jo crec que aquesta espiritualitat va haver molt arrelada al pobre, però a estimar el barri i a estimar a la gent que fa barri. Està molt guai. I jo sempre he reivindicat el meu activisme des de fer barri amb la gent del barri i és d'explicar des de dins el barri i no que expliquin el meu barri, jo explicar el meu barri. Exacte. Molt valor. També nosaltres, una de les coses que ens agradava d'aquesta opció d'anar a viure a Torrebaró és que si tu vius a Torrebaró envoltat d'aquesta dificultat, d'aquestes lluites, de tot això, també veus el món des d'un altre punt de vista. O sigui, ets molt més realista de totes les coses que passen al món, de la gent que pateix, ets molt més empàtic amb tot això, no? I nosaltres dèiem, és que ens ajudarà més a viure d'una altra manera, no? I a comprometre't fins i tot amb el món, no només amb el barri, sinó a sentir una empatia també pels que pateixen altres països, no? Altres llocs. No? I tu neixes on neixes i això no ho tries, no? I tens la família que tens, la família, diguem, anterior, no? Els pares, etc. La que tens i tu no ho tries, però arriba un moment a la vida que sí que pots triar des d'on et mires del món, des d'on et posiciones, diguem-ne, des de quina classe social, des de quina mirada, a quin costat de les justícies i injustícies, I això tothom, sigui d'on sigui,
ho pot fer i ho hauria de fer, no? I és una mica allò que dèiem abans de prendre les regnes de la teva vida i dir, jo com em posiciono. Totalment. I és molt important saber on posicionar-se i tenir consciència, no?, de classe que es diu. I seguim, hi ha alguna escena, ara parlant, que hem parlat del Nadal, no? Hi ha alguna escena concreta, alguna festa, alguna trobada al barri on vau sentir fort que la comunitat us abraçava? Ara parlant, no? Alguna escena concreta, trobada, festa, que vau sentir fort que el barri, que les veïnes, que la comunitat us va agrair o us va abraçar aquell treball, aquella empatia. Bueno, era mutu, però hi ha un moment Sí, que, sí. evidentment, sí, de les diverses... Nosaltres vam estar ficats a l'associació de veïns, vam estar ficats al pla comunitari, coorganitzant aspectes de la festa major, com el Cercavila, però, diguem-ne, el nostre gran tresor va ser els 25 anys de Pessebre Vivent, no? De pastorets, diguem-ne, del barri, i allà, bueno, està ple de moments en què sentíem la comunitat a tope, no? Des de les parts, diguem-ne, esforçades, vull dir, organitzem això, muntem-ho, i ens reuníem amb les veïnes per fer els nous vestits i cosint, i des de la part esforçada fins a la part regalada, no? Sorpreses diverses, no? Que apareixia, que anaves de bòlit muntant el decorat i sempre et faltaven coses i apareixien veïnes carregant que si una planta, que si unes fustes, que si tal, no? Que si et portaven un nen Jesús a l'últim moment, que acabava de néixer o feia molt poquet en el barri, no? Aquí hi havia un sentiment, o a l'hora de recollir, sortia gent de sota les pedres i tothom recollint alhora, no? I aquí senties, ostres, som comunitat. I era un moment molt màgic que les veïnes agraïen moltíssim perquè estàvem explicant el barri a través d'explicar el naixement de Jesús, però al mateix temps per nosaltres era un moment de sentir-nos connectats a tope i agraïdíssims amb aquella xarxa que s'estava fent, no? Totalment. Jo crec que ara mateix és un molt bon moment perquè aquest any el Pessebre ha fet 47 anys, o sigui, el Pessebre Vivent de Torredembarra ha fet 47 anys, justament aquest any, i jo soc una persona que ha viscut des dels 4 anys al Pessebre Vivent, que he estat fent des de vendedor de la hermana de Marta fins aquest any que he fet de Malícia, m'entens? I Malícia, que és un paper potent, és el més potent, m'entens? I bueno, que és una passada perquè triar explicar el barri des de la història de Jesús va evolucionant, perquè va començar, és molt bonic perquè ara es fa una església, però van començar al pàrquing del Manolo Vital, m'entens? I això és també el sentit d'arrelament que vam començar aquest fa 47 anys els homenatges, no? A les arrels del barri i ha anat evolucionant molt el Pessebre Vivent. Ara, més que una crida, més que una tradició, a part de ser una tradició que cada Nadal jo estic esperant, no?, per organitzar i tal, és una crida, és una denúncia també pel pare del barri, perquè el guió cada any es organitza i tal, i es posen moltes reivindicacions del barri, que si el meu bus, que si la parada, que si no sé què, perquè el Pessebre Vivent també es pot fer una denúncia des d'explicant el barri. Jo sempre ho deia, expliquem el barri des de la quotidianitat, des de l'espiritualitat, des de la fe i des de l'amor, però expliquem i denunciem el barri. Denunciem les nostres injustícies, els marxes, saps? I jo crec que és molt bonic que 47 anys després seguim lluitant, però seguim lluitant des del fer barri. És molt bonic i jo que sé que és una tradició molt bonica al barri. I tant. I que com persones com vosaltres que vam començar, seguim generació per generació. Sí, nosaltres ens fa molta il·lusió que continuï i amb la força que està amb tot de generacions diferents. I continuem gràcies a les nostres directores com la Helena, la Núria, Francesc. És maco perquè el Pessebre Vivent ha evolucionat
com ha evolucionat el barri. Sí. Perquè com que és el barri, doncs vas veient tota l'evolució del barri, que comences en precari, com era de precari al barri doncs, a finals dels 80, no? En un garatge, després al pati de l'escola, després hi ha els locals de l'associació de veïns, després hi ha una mica millors locals, i després, quan es construeix l'església, que per fi va haver església al barri, que no n'hi havia fins aleshores, es pot fer a l'església, no? I el mateix amb la gent, no? Comença amb molta presència de nanos gitanos, perquè al barri hi havia molt nano gità, molta família gitana. En canvi, després va tirant cap a banda, diguem-ne, dels nanos, com ho diria jo, autòctons, pues els nouvinguts, no? De Bolívia, de Perú, d'Equador, pues, cada vegada tenen més presència i veus que el barri, la història del barri, la història del pessebre és la història del barri, no? I llavors és molt bonic, i a més, ho portem tot nosaltres al començament, amb nanos petits, i vinga, tot, i com aquests nens es van tornant joves i es van empoderant, com s'han empoderat el jovent del barri, no? Llavors és que és fantàstic, perquè es pot fer un paral·lelisme molt bonic entre la història del pessebre i la història del barri. És veure com aquest relleu, veure com aquest tant relleu intergeneracional, perquè vosaltres seguiu el pessebre des de fora, però seguiu venint a veure el pessebre i seguiu venint a veure a les vostres arrels i veure el camí sembrat, saps? I aquests relleus, parlem de relleus ara, parlem de relleus de família, de fills. Els vostres fills van créixer una altra vegada entre veïns, carrer, vincles i valors, molts valors. Quan vau notar que això els havia deixat petjada? Jo crec que... Clar, primer, com que són petits, van néixer allà i van viure, per ells era la seva normalitat i van ser molt feliços allà. Compartíem casa amb els cosins i per tant eren 3 nostres i 3 del meu germà i llavors 6 cosins sempre compartint i va ser molt bonic. I es van anar fent grans i va haver-hi un moment que ja vam marxar del barri per diferents circumstàncies i va ser a l'adolescència, una mica ja joves, que van començar a veure que, ostres, viure a Torrebaró dins de la nostra família i coneguts que tenim i així no era lo habitual, no? Llavors era com van començar doncs, a fer més preguntes, a voler descobrir, també perquè nosaltres havíem estat a països de Centroamèrica, amb camps de treball, llavors també a voler descobrir què havíem fet, no? I mica en mica els hi va anar venint aquesta inquietud de dir, i per què vam viure a Torrebaró, no? I per què estàvem allà? I llavors, fins i tot això, no? Alguns demanen llibres, no? Al Guillem, que li agrada molt llegir, no? Demanant més llibres que ens haguessin ajudat a nosaltres, no? A evolucionar o a entendre el món, no? I una mica això va ser quan van ser joves, perquè de petits ells, bueno, tant els era jugar a Torrebaró com jugar en un altre barri, no? Van començar a encaixar peces, no? Sí. Jo crec que experiències que recordaven, de barri i de tal, però també aleshores coses que havíem parlat i que semblava que parlàvem quan són, bueno, els adolescents a vegades costa una mica que captin, et sembla que parles i no t'escolten, no? Però evidentment allò d'alguna manera va calant i quan són més grans i tenen la capacitat d'encaixar les peces i a fer-se les preguntes pròpies, no? I també dir què volen fer ells de la seva vida, van entenent el mapa, no?, que els ha portat fins allà i van entenent els seus pares, com s'han comportat i per què han fet el que han fet i si no ho entenen del tot ho pregunten, no? I aleshores sí, ha estat en aquesta etapa a partir, jo què sé, dels 18 anys o dels 15 que comencen a encaixar peces, no? I és bonic veure com ells aleshores rellegeixen la seva història i li donen molt més sentit, no? I ells tenen molt, molt bon record i se senten que són d'allà, no? Que ells han nascut a Torrebaró i ho porten, sí. Estan molt arrelats i jo crec que lluiten molt, o sigui, porten molt la lluita interna del barri. I ara parlant del descobriment d'aquest encaixar peces, hi ha alguna conversa més, alguna pregunta inesperada que us hagi fet emocionar especialment? Alguna cosa que recordeu que us hagin preguntat de la vostra experiència, del vostre activisme? A mi que m'ha sorprès a vegades és quan li fan entrevistes al Guillem com a Adala, diguéssim,
que aleshores comença a explicar i parla de nosaltres una bona estona i dius, però si t'estan entrevistant a tu. I això, clar, quan ho sentim, ens fa com no sé, ens incomoda una mica i alhora et fa molta il·lusió, no? És com, veus que ho porta dintre, no? I això sí que ha sigut com sorprenent, no? A mesura que li han anat fent entrevistes més profundes o més llargues, no entrevistes curtes, però quan pot parlar molt, doncs comença i se'n va a les arrels, no? I això nosaltres no ens ho esperàvem, la veritat. El fet d'encaixar peces també fa el... Jo vinc d'aquí, no? Sí. Jo vinc d'aquí, no? Sí. Ara sóc aquí, el personatge públic ve d'aquí. Sí. Fora del personatge públic sóc això. Que bé. I ara parlant del Guillem, el Guillem, conegut com a Dala, el vostre fill, com hem dit al principi, canta honrem cada passa feta, cada lluita i cada plor. Perquè des de baix que neix l'amor. A la nostra sentència, a la cançó. Com viviu vosaltres el fet que els vostres fills, a la seva manera, segueixin sembrant aquest amor i aquest compromís amb el món i amb la societat? Com ho viviu vosaltres? Ho vivim com un regal, no? O sigui, nosaltres ara s'han canviat les tornes, no? Jo la sensació que tinc, que s'han canviat les tornes, els rols, no? Si durant tot això que explicàvem, no? D'alguna manera els estàvem transmetent valors més o menys explícitament, o en el dia a dia sobretot, no? En el viure, els anàvem transmetent, ara és que ens tornen, es creix, no? I ara nosaltres ja tenim una edat i anem fent, i ells ens sacsegen cada dia, no? Perquè a partir del seu discurs, de les seves vivències, de la seva xarxa tant d'amistats com de compromisos socials, no? Com ells estan connectats amb tantes lluites que hi ha avui dia, per exemple, a Barcelona, no? Amb tots els merders, tant des de l'habitatge, a barris, al tema polític, i doncs tot això ara ens torna, no? Ara són ells que ens ho expliquen a nosaltres i ens fan vibrar, no? I doncs és un costasso veure'ls compromesos, veure'ls... A mi m'agrada molt especialment veure'ls molt atents a la diversitat, no? Són nanos que, com que han viscut diverses coses, no sé com dir-ho, connecten amb tothom, vingui d'on vingui, sigui del color que sigui, per entendre's, en tots els sentits, lo de color, no em refereixo només a la pell, no? I això és molt bonic, és un valor molt gran, no? I no sé, ens fa molta il·lusió. És important. I després també el procés que han fet, no? Perquè ells van començar superjoves, no sé, tenien 20 anys, com a músics, i van començar fent-les de la manera que sabien, no? I van fer un peron i van estar un any i mig i van com tornar a començar amb la consciència de com volem fer les coses. I això també per mi ha sigut una lliçó, no? De dir, hi ha vegades que et porta, no? Estic ficat en un grup d'això i ara això i això i això i vas pujant i com saber parar i dir no, així no, a veure com ho fem i tornar a començar, no? I com s'han fet cooperativa, com han après a nivell econòmic com organitzar-se perquè sigui sostenible, que ni facin masses concerts ni pocs, com no trobar l'equilibri de si mànagers, no mànagers, o sigui, tota coses que és molt difícil en el món de la música si entres en discografies, amb coses així, no? I ells com han anat trobant una cosa que sigui coherent amb els valors que ells canten, no? I intentar, doncs, que puguin viure d'això, no? Llavors, aquest equilibri. I això també a mi m'ha sorprès que ho han fet sols, diguéssim, no? Que han anat, i ara que han fet el Radi Solar, no? Que és aquesta discogràfica, cooperativa, bueno, i ara ho van a explicar als llocs, no? I penses, bueno, estan trobant una manera que és posar a la pràctica aquests valors, no? I això, bueno, també ens ha sorprès molt, perquè nosaltres no en tenim ni idea d'aquest món ni res, s'ho han hagut de fer sols. Però m'agrada molt que sí que sintonitza molt amb les coses que nosaltres hem intentat viure al llarg de la vida, que és crear espais alternatius. Evidentment que la vida és molt complicada, sí. Vull dir, el món capitalista en què vivim, hem de sortir al carrer i cridar, hem de fer... Però a vegades dius, ja, però em porta, no hi puc. I sí que hi ha maneres de buscar crear espais alternatius, funcionar d'una altra manera. I si no ho trobes en el mercat, per entendre's, social, fes-t'ho tu.
doncs fes-ho tu. Com la I ja, cançó. Tu. Però Fes-ho tu. i ells amb això diuen, doncs crearé la meva manera de fer-ho. I això és molt bonic, no? I Ai, Déu meu. crear-te els teus espais és una cosa que nosaltres, que també hem intentat al llarg de la vida i dius que bé, no? Que ells ho facin fins i tot en el nivell professional. Ole tu, ole tu. Sí, és que ens ha sorprès molt Sí. també, no? Sí, sí. Quina il·lusió. Jo crec que aquest vídeo, o sea, és memòria històrica, o sea, quina il·lusió. Jo no sé què dir ara mateix. No sé. Bueno, ara seguim. Bloc 4. Compromís que teniu avui. Perquè vosaltres ara mateix us sorprenen moltes coses, però seguiu. Compromís avui, o sea, Agnès. Després de jubilar-te, o sea, has tornat a vincular-te a Ciutat Meridiana. Què t'hi ha portat a tornar i a fer quedar-te a Ciutat Meridiana? Bueno, jo els anys, aquests últims, he estat molt implicada a l'escola i estava molt ficada i clar, al jubilar-te se t'acaba com la vida, diguéssim, que feies més, no? Et queda un temps com nou i per estrenar, no? I primer, bueno, va ser com deixo sentir a veure què vull fer, no? I sense pressa i tal. I em anava venint la Ilu al cap, no? Que hem acompanyat el grup de la Ilu, la Raquel, la Marga, bueno, totes les noies que acompanyem, les hem acompanyat molts anys. I la Ilu jo sabia que estava a la Ciutat Meridiana amb el projecte aquest Ubuntu, però no ho coneixia molt, no? Però em venia a dir, li podria preguntar si puc col·laborar d'alguna manera. I tot just no li havia ni comentat al Rafael que un dia potser parlaré. I em va trucar ella. I clar, va ser com ostres, que fort, que jo estic pensant en tu. Que guai. I em va trucar i em va dir això, que tenien aquest espai que dins el projecte Espiral tenen l'espai Mima't, que és el divendres, que és per mimar-se doncs, les mares de nens de 0 a 6 anys, i és molt bonic el que fan. I em van dir que necessitaven com àvies, no? Persones jubilades, que també acompanyessin aquestes mares joves i que si volia col·laborar. I bueno, vaig dir que sí, perquè jo amb elles, amb aquestes noies, aniria a la fi del món. Que guai. I quan hi vaig anar, em vaig enamorar del projecte. Llavors vaig entendre més bé què era Ubuntu, tot el cau, totes les coses que fan, que em va meravellar. I la veritat és que bueno, ja m'he implicat perquè m'encanta. Que guai. Sí, molt contenta. I tu, Rafael, què estàs fent ara mateix? Jo Si treballo es pot fer un molt. spoiler. Si es pot fer un spoiler. Què fas amb la teva vida? No, Estem entrando como en el terreno personal, que no fa falta, No, pero jo treballo molt. que eso parece el problema del corazón, pero... Jo soc científic. Que guai. La ciència sempre m'ha aportat molt i m'ha agafat molt, diguéssim, perquè és una feina i és una vocació, és una mica tota una barreja, i em dedico a estudiar el mar, faig expedicions al mar, Guai. i el clima i una mica el funcionament del planeta, i això em té molt agafat. Però sí que és veritat que des que vam deixar el barri i després de retrobar-nos una mica amb nosaltres mateixos, ens vam comprometre durant uns anys, jo vaig estar bastants anys compromès amb l'escoltisme, que és, diguem, els caus, no? Un moviment d'educació del lleure per infants i joves, i aquí vaig estar molt ficat, perquè sempre he tingut també, no m'he dedicat com l'Agnès professionalment, però sempre he tingut una vocació d'educador, no? I amb això em va agafar molts anys, i actualment no tant, ara actualment organitzo excursions per un grup així també de voluntari, òbviament, M'agrada molt la muntanya, sóc un fanàtic de la muntanya, i aleshores organitzo una excursió al mes per un grup molt gran de persones, que és obert a tothom, i sempre dic que si una cosa m'agrada més que anar a la muntanya és compartir-ho, i aleshores preparo, m'ho miro i ho faig, no? I ara m'ha fet moltíssima il·lusió que l'Agnès hagi trobat la manera o un sentit i una causa per tornar cap als barris o cap a Ciutat Meridiana i Torre Baró, perquè d'alguna manera m'hi sento un trosset jo, no? I que, per cert, per posar un context això de l'Agnès, a nosaltres una de les coses que també vam fer al barri durant molts anys és acompanyar un grup de nanos que van créixer, sobretot noies, nenes, però també hi havia nens, que van créixer, van ser un grup de joves, que després van créixer, van ser un grup d'adults, que van acabar sent mares, i que
encara, i que de diversos llocs de Nou Barris, de Torre Baró, però també d'altres llocs, i així com dèiem abans, que els fills ara són els que ens fan que no podem seure gaire estona, vull dir que ens fan remoure el cul i estar desperts al món, així. Tenim unes altres filles que no són de sang, però que són com filles, que són aquest grup, no? Ens trobem poquet, però ens duem al cor contínuament, i ara l'Agnès s'hi troba més, però ens duem al cor contínuament, ens escrivim, i elles són una lliçó per nosaltres, llegir-les, sentir els seus compromisos, totes les coses que expliquen, és brutal, no? I aleshores també és bonic, no? Que bueno, potser... I elles també ens diuen que som com els segons pares seus, no? És bonic, també és molt bonic. És bonic també el fet de... És totalment, vau crear barri, no? Vau crear una comunitat i vau ser els pares, no?, d'aquests nanos. I el fet de que anys després, quan aquests nanos ja han fet una vida, han fet un camí, s'han sentit cridats per fer el seu camí, no?, que a dia d'avui, dels seus anys, han passat els anys, ho recordin, no?, perquè heu sigut part d'aquest camí. Sí. Fa remoure coses, no? El dia que vaig anar al Mimat, la Ilum anava presentant, és mi segunda madre, no? I clar, et fa una il·lusió, dius, ostres, que maco, no? És com... I bueno, ja acabem, després de tants anys que us continua encenent aquesta flama, i què us fa aixecar cada dia amb ganes de seguir? Amb ganes de seguir, no? És que clar, és que som part d'un món, tio. Som part d'un món. A mi sobretot les persones que tinc a prop són la concreció, no? Això de dir, doncs vaig al Mimat o vaig a ajudar aquesta persona que sé que necessita, o qualsevol cosa que sigui ja molt concreta, perquè si mires les notícies i veus tot t'aclapara perquè dius no puc canviar, però en canvi a petita escala tot el que pots fer, no? Ara, per exemple, encara ja no estic a l'escola, no? Però si veig necessitats, doncs també col·laboro amb coses, no? Vull dir que estic oberta, no sé, el que em mou és això, no? Les persones que podem fer coses juntes, que ens podem acompanyar, o jo amb elles o elles amb mi, això és el que em mou més a mi. Sí, jo ja fa molt temps, bueno, jo crec que em ve de jovenet, però ho he anat construint i m'ha anat creixent a dintre aquest sentir-se part d'un tot, no? Que és amb la gent i amb la natura, i tot és una sola cosa, no? I és aquesta connexió profunda a la vida, que si tu vols és una cosa molt espiritual, difícil de concretar, però que és el que em fa llevar-me i sentir-me viu i amb ganes, no? I després, evidentment, hi ha causes, i les causes continuen sent tan bèsties o més que quan érem joves, no? I només cal veure el genocidi de Gaza, i només cal veure les injustícies cada dia amb temes d'habitatge, amb tantes temes. Doncs, com dèiem, a vegades són els nostres fills que fan molt més que nosaltres, no? Però bueno, però a vegades fa falta també parar i veure aquest relleu i veure com encaixen les peces, no? Sí, i sentir-te que ets part d'una xarxa, no? Ja fa molt temps que dèiem, allà on no arribo jo, arriben els altres, no? Mentre jo senti que aquella lluita d'altres també és la meva, encara que jo estigui més limitat de temps o que sigui, no tingui els ànims, però ja és molt, no? Però donant suport i fent la xarxa, no? I això, ostres, és que encara hi ha moltes coses per reivindicar. Ara, cada vegada que visitem Torre Baró, se'ns torna a despertar això com una mena de cosa interna. Jo sempre dic que el fet de no haver pogut estar en un desnonament o no haver pogut estar en una manifestació no te vamos a apedrar, o sea, no passa res, però el fet de que tu hagis compartit un post d'aquest desnonament, el fet de que tu hagis fet el boca a boca del desnonament o de la manifestació, oye, vecina, vente, el fet ja fas la xarxa, ja fas el compromís de la lluita veïnal, el compromís de la classe obrera, no? Estàs en xarxa, no arribaràs a totes les lluites, no arribaràs a tots els moviments, no canviarem el món, però si ens unim i fem xarxa... El Guillem diu una cosa molt maca, que això l'hem après d'ell, no? Que és el del camí lent i el camí ràpid, no? El camí ràpid,
sí, és superimportant, ha canviat moltes coses, que és quan, per alguna raó, normalment acumulada al cap del temps, s'encén una flama, una espurna, i hi ha una revolució a qualsevol nivell, de tipus polític o d'altres menes, però hi ha una revolució i un veritable canvi. Hosti, però això passa molt de tant en tant. Mentrestant, s'ha de construir el camí lent, que és aquells petits passos, aquells crear espais alternatius, perquè quan vingui el canvi ràpid, quantes vegades ha passat que s'encén la flama i després cau? Perquè la gent no estava preparada. La gent s'ha emprenyat, s'ha indignat, el que sigui. Hi ha hagut un... Oh! Però després s'ha desmuntat. És molt important que es construeixi aquest camí lent a base de fer xarxa, de ganes de canviar les coses i d'estar preparats. I d'estar preparats per quan hi hagi projectes més petits, de l'oportunitat. comunitaris, a nivell de comunitat, anar canviant les coses a nivell petit. Que important el crear xarxa, el crear espais de consciència, però també espais de comunitat, totalment. I acabem amb també, ja ho he dit, hi ha també coses que ens molesten, però i que segueixen removent coses que ens molesten, injustícies, però hi ha encara coses que ens fa mal i que no podem deixar de denunciar. Però ara mateix, aquestes coses, ara mateix com a persones, ara, quines coses us afecten o podeu dir jo ara mateix denuncio o em fa mal aixecar-me cada dia o que està a prop meu el fet d'això i vull donar la crida de algo que a mi m'afecta o que no m'afecta, però vull fer la xarxa o vull fer la crida d'això i acabem amb aquesta crida i amb aquesta denúncia. Nosaltres tenim una crida molt propera, que és una veïna nostra que té el pis a sobre nostre, que és del Marroc i que fa 5 anys que ha vingut, ha après a parlar el català, té 3 fills petits, està separada i és un encant, o sigui, és una persona increïble, o sigui, molt valenta, tot el que ha passat, el seu recorregut, i no té papers i no hi ha manera que tingui papers, li han denegat, torna a començar, o sigui, i és tan injust perquè ella ho dona tot, o sigui, ho està posant tot de la seva part per sortir-se'n, i el no tenir papers està molt, molt limitada a nivell de feina d'això, no? I això ho vivim cada dia perquè l'estem acompanyant i és ja família també nostra. I això, veus lo difícil que algunes persones tenen el camí tan difícil, no? Que dius, per què ho ha de tenir tan difícil si s'està esforçant tant, si ha après català, s'ha integrat, els seus fills estan escolaritzats, tot bé, normal, té un pis, tot, i que no pugui tirar endavant com s'ho mereix, no? Això és una de les coses que tenim molt properes, l'estem acompanyant molt ara. És un gran problema també el fet de l'arrelament i jo crec que és una crida molt important, és una denúncia, és una injustícia molt important que el fet de que la gent s'integri, la gent s'adapti a una societat no, sinó a la comunitat, als veïns, al barri, que la gent no estigui adaptada a una societat, no estigui adaptada a un servei, a un estat, no? Ni a un país, estigui adaptada a una comunitat, a un barri, i aquesta veïna s'ha adaptat a un barri, i quina pena que sigui una injustícia el fet de seguir lluitant. A mi em revela que la gent tingui ja no odi, que odi ja no diguem, sinó por al diferent, no? El ben que normalment diferent perquè ve de fora, no? I que normalment ve de fora perquè està fugint d'alguna cosa i per tant moltes vegades ve associat a situacions de vulnerabilitat, de pobresa, el que sigui, no? I que es barregi tot, no? I que s'acabi mirant el color de la pell i perdent l'empatia quan hauria de ser l'opció preferencial, no? El primer a posar davant de tot, no? I se'l posa l'últim i se'l margina i tal. I això és una cosa que em revela perquè la nostra experiència ha estat diferent i sempre ha estat positiva en la diversitat i en tot, no? I després, tot el tema de la militarització d'avui, aquests canvis que ja estan havent al món, com que hi ha amenaça o hi ha guerres que se'ns acosten, doncs ara tots hem de posar els diners en la cosa militar, no? I com no hem entès res de la història de la humanitat, que només ha portat que desgràcies i dolor, i que s'ha de girar com una mitja, no? I encara que hagis de ser el pringat del món perquè no tens exèrcit, doncs
però siguem els pringats. Prefereixo ser el pringat que no passi el prepotent, no? I això em preocupa molt, i després, també per la meva feina, la meva sensibilitat, hi ha la causa climàtica, no? És un gran problema al món que ens ve des del punt de vista climàtic, i hem d'anar pensant en adaptar-nos, no? I en canviar actituds, i això porta a un tema molt profund, que és canviar les nostres expectatives, el ritme de les coses. Tornem a la Dala, no? Que fa una crida a la calma, a recuperar una altra manera de viure més pausada. Anem massa accelerats i, per tant, consumim massa i, per tant, enviem el planeta a la merda, no? I, bueno, vull dir que de reptes n'hi ha molts, i n'hi hauria també de tipus educatius i la tecnologia i molts altres, però causes per no quedar-se quiet n'hi ha un munt, i val la pena posar-les com fas tu, denunciar-les, posar-les davant, i perquè la gent té per triar. Si es vol indignar, n'hi ha per triar. Totalment. Rebel·lia, resistència, amor i lluita. Gràcies, Agnès i Rafael, per haver fet del vostre dia a dia un acte de resistència tendra, per haver estimat un barri que qui estima una terra amb mans, amb temps i amb fe. Avui hem parlat de llavors, però també hem parlat de qui estima, de tot allò que ha crescut gràcies a la vostra mirada, als vostres gestos petits i constants. Gràcies per recordar-nos que l'amor també es construeix des de les marxes, des de les perifèries, que la vida més valuosa no fa soroll, però arrela. Això és Raïces de Perifèria, la veu que escolta, que cuida i que creix des dels barris. Ens tornem a trobar ben aviat, i avui, com sempre, cuideu-vos i cuidem-nos. Adéu. Gràcies. Gràcies, adéu. Hem acabat.